El primer nadó de l'any de la demarcació és l'Helena i va néixer al Pius de Valls el dia 1 de gener a les 2 de la matinada. Va pesar 3 quilos i mig i va néixer per part natural. La família viu al Montmell, al Baix Penedès. La mare va sortir de comptes el dia 24 de desembre, però l'Helena es va endarrerir i no va néixer fins al dia 1 de matinada. Feia més de 10 anys que el primer nadó de l'any de la demarcació no naixia al Pius de Valls.